Teixits que repel·lin el vi o l'oli i que canviïn de color quan els passes per camps magnètics. Són les peces de vestit del futur, peces que es poden fabricar gràcies a la nanotecnologia. S'imagina no haver de fer el canvi d'armari cada temporada? Fins ara això només era possible en pel·lícules de ciència-ficció, però amb el temps pot ser una realitat gràcies als beneficis que aporta la nanotecnologia. L'Institut d'Investigació Tèxtil i Cooperació Industrial de la UPC, l'Intexter, ha rebut aquest dilluns la visita d'una eminència en aquest camp. És Juan Paulo Inestroza, professor de Ciències de la Fibra de la Universitat de Cornell. A ell es deu l'invent de cobrir una peça de roba amb partícules de plata que protegeixen de bactèries i virus la persona que la porta. Ha vingut a Terrassa per assistir a la defensa del projecte final de carrera d'un estudiant de l'Escola d'Enginyers i que ell mateix ha dirigit. Camila Flor, que col·laborarà amb Inestroza als Estats Units, ha desenvolupat una fibra artificial que permet reconstruir el cartílag de turmells i colzes. La nanotecnologia és l'estudi del comportament de certs materials a escala microscòpica. Per fer-nos una idea, es tracten els materials a unes dimensions que són 2.500 vegades menys que el diàmetre d'un cabell. Lo que buscamos es tomar ventaja de esas nuevas propiedades de los materiales en esas dimensiones y utilizarlas para nuestro propio beneficio. Podemos controlar moléculas, cómo se comportan, cómo se mueven, cómo interactúan con las demás moléculas. Y eso es algo que solamente se puede obtener a esas dimensiones. Juan Paulo Inestroza veu en la nanotecnologia una vessant més pràctica i lúdica. El seu somni és veure peces de vestir que repel·len líquids com el vi i l'oli. També que puguis canviar de color de la peça segons les necessitats de cadascú simplement fent-la passar per camps magnètics.